Bé, doncs, déu-n'hi-do com està el personal, ui, ui, deu ser coses del temps. Bé, doncs ara anem a veure aquest reportatge que ens porta la nostra reportera del Gato, que fa dies que no la teníem amb nosaltres, que ara torna a fer reportatges, aquests reportatges que fa, pues, tan interessants com sempre, la Ulla Martínez. Endavant amb el seu reportatge, Ulla Martínez. A la noche para trabajarse un coche, que de noche ni los gatos pardos corren solos, por si el hombre del saco los cazara en menos que canta un gallo. Esta es la cara oculta de mi ciudad, donde no pisan reyes ni princesas. Hola, gatets i gatetes. Bueno, com heu vist, això és la màscara, gatets i gatetes. Aquesta setmana i per obrir la nova temporada de reportatges de la Ulla, estem al Premià Fest. Voleu que sapigueu de què parlo? Doncs pues vinga, som-hi, acompanyeu-me. Bé, gatets i gatetes, ara estic aquí a Premià Festa, acompanyada de la Carme, i ens explicarà una miqueta què és Premià Festa, que jo sé que molts de vosaltres ja coneixeu. Doncs Premià Festa ja ha estat, estava en una altra direcció antigament, ara està aquí a Gran Via 182. 182, sí. Molt bé. Doncs ja ens explicarà una miqueta què és això de Premià Festa, que suposo que tots sabeu una mica de... Hola, Carme, què tal? Hola, què tal? Bé, tu? Molt guapa. Amb jo sí, careta. Amb la careta zombi. Ah. Bueno, doncs per a mi a festa sapigueu que, bueno, ja hem parlat moltes vegades, doncs ens adaptem a totes les temporades, totes les campanyes, i ara justament estem amb una que li agrada molt als nens, sopar, bueno, als nens i als grans, però sobretot als nens. Llavors, bueno, nosaltres tenim tota classes de disfresses, si no la tenim en aquell moment, doncs la demanem i us la podeu portar. Tenim tota l'escareta, tot el que són pintures, tots els complements per fer la festa de Halloween. A més no para d'entrar i sortir gent, vull dir que realment... Sí, sí, sí. Sí, ja ens coneixen de cada any i bueno, saben que troben tot el que necessiten. Dir que Premià Festa realment, o sigui, cada any anem guanyant clients que estan contents, que tratem de servir-los, o sigui... També donar qualitat, no? Suposo que és el que oferim, sí, sobretot. Que... Jo quan he parlat una mica de reportatge que anava a fer, tothom ha parlat molt bé, m'ha parlat de la qualitat dels vostres tant de disfressos, com després parlarem una miqueta de lo que és comunions, aniversaris... Sí. Bueno, és el que et deia, o sigui, nosaltres el nostre sistema és que tots els clients que venen, doncs que estiguin contents, que estiguin ben atesos i, bueno, una miqueta doncs que es trobin a gust comprant. Que repeteixin, noi? Que repeteixin l'any següent o que quan tinguin que recomanar algun lloc per fer una comunió, per exemple, o un... Sí. Perquè ara ens parlaràs una miqueta també d'això, no? I ara la nostra companya ens ha gravat una miqueta tot l'escenari de disfresses, caretes, complements, bueno, una miqueta de tot. Ara estem a Halloween, per tant, el que tenim exposats, a part una mica de que tenim princesa i així, però bueno, dir que tenim totes les disfresses tot l'any, vull dir que nosaltres tenim disfresses i complement tot l'any, perquè ara cada vegada més els nens i les nenes doncs, van a festes, o sigui, vull dir, la disfressa ara és una joguina. S'està utilitzant més, oi? Ara és una joguina pels perquè nens. També pels nens i també pels grans una miqueta per les despedides de solter, sí, oi que també. Sí? Les despedides de solter, de soltera... Les cosetes també s'han de demanar. Sí, oi? Sí. Perquè de fet... I bueno, res, que dir que també tenim totes les personatges de tant de Disney com de Star Wars, de tots. No, aquí està Freddy Krueger, que Freddy sí. Krueger ja és de quan jo era més petiteta, no? Vull dir que sí. Avui en dia quin és el personatge més de moda? No és Freddy, no? Seria pues, el Star Wars, no? Sí, sí, sí. Bueno, ara tenim de tots, eh? A tots els superhéroes, o sigui, de tots. I després, com que estem parlant de Halloween, també dir que tenim, nosaltres som Premià Festa i Premià Dolç, que abans estava una davant de l'altra i ara les hem juntat i estan totes dues juntes. Llavors, també tot el que són les golfines de Halloween... Sí, vull també dir, les teniu. Les tenim. En forma de cadàver, en forma de taüt, en forma de tot, eh? Perquè avui en dia no hi ha forma que no s'hagi fet amb xutxes. Xeria, en xutxes, sí. Sí, sí, vale. Sí. Doncs molt bé, doncs si et sembla, com que estem aquí a la zona de tot el que són disfresses, anem una miqueta també a la zona de lo que serien les xutxeries. Molt bé. Sí, per fer un 5 cèntims. Bueno,
Bueno, doncs, com podeu veure, nosaltres tenim tota classe de caramels, de xocolates, caramels sense sucre, sense gluten, sense lactosa. Vull dir, que bé, caramels per diabetis també. Hola, Peque. Us he de dir, gatets i gatetes, que mentre estem fent aquesta entrevista no para d'entrar i sortir gent. Realment és que no para d'entrar i sortir gent. Sí. Fem les bosses també pels cumpleanys, fem els pastissos, fem les brochetes, i a més el gust de cada un. Vull dir que si una persona ve i diu, pues mira, al nen el que li agrada és aquesta xutxa i aquesta xutxa, doncs nosaltres li muntem el pastís. Una miqueta al gust. Que no, que volen, sí. O els cucurutxos o les brochetes, el que sigui. I a més, si teniu caramel sense sucre, teniu també espacelíac, suposo. Sí, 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 sense gluten, sí, sí, sí. Està superbé, superbé. Gatets, ara estem en un espai, en un raconet molt especial de Premià Festa, que la Carme doncs, ens explicarà el perquè. Bueno, perquè a les nenes li encanta tot el que és de la Gorgius, o sigui que és de la Casa Santoro, i bueno, nosaltres tenim tota classe de... Bueno, tots els serveis. Tots, tots. Perquè tenim hasta inclús maletes de viatge, motxilles, bolsos... Tots just per l'escola. Sí, i com que realment el que tenim també és tot de regals doncs, per cumpleanys i així, doncs sempre troben el regal adequat per cada persona. Sí. Doncs bé, Carme, moltíssimes gràcies per aquests minutets que ens has dedicat. A vosaltres, gatets i gatetes, recordar-vos que Premià Festa és Premià Dolç també, que esteu a Gran Via 182 ara actualment, sí? I que, bueno, que realment pues, ha sigut un rato molt agradable. Moltes gràcies i que, bueno, que Halloween aquí, us esperem aquí perquè trobareu tot allò que necessiteu. I nosaltres, gatets i gatetes, ens veiem la setmana que ve, sí? Bé, doncs ja sabeu on tenim que anar a buscar aquests disfresses aquí a Premià Festa. Ja heu vist aquest reportatge tan interessant. No us ho perdeu. I ara anem ja a fer 5 cèntims també de publicitat. Endavant.